breu presentació abans d'entrar en matèria. Bon dia a tothom. Començam aquest webinar sobre Gradebook Plus, la nova eina que trobareu dins d'Aula Digital. Bé, Gradebook Plus és un projecte finançat amb fons europeus Next Generation i a través del Pla Unidigital es va crear un grup interuniversitari amb la finalitat de desenvolupar eines noves per millorar els campus virtuals basats en Moodle. Gradebook Plus és un conjunt d'eines que milloren i faciliten la gestió de les qualificacions d'una assignatura. Abans de mostrar les novetats, farem un breu repàs de com funcionen les qualificacions d'Aula Digital per si qualcú no ho coneix. Heu de saber que cada activitat avaluable que creeu dins de la vostra assignatura apareixerà automàticament a la nostra graella de qualificacions. És una graella on trobam tots els alumnes, a les columnes totes les activitats que avalueu i s'anota les qualificacions de cada un. També en aquesta graella ja d'entrada ens ofereix un total del curs. Llavors, se tracta de nosaltres hem de configurar aquest total del curs per aconseguir aquella avaluació que feim a l'assignatura. Llavors, recordant també que aquest llibre, els estudiants cadascú només veuen les seves notes, no veuen les notes dels companys. Llavors, posam un exemple, una assignatura molt senzilleta, que seria aquesta, on s'avaluen unes pràctiques i un examen. Les pràctiques globalment són el 40% de l'assignatura i l'examen és el 60% de l'assignatura. I de pràctiques n'hi ha dues. La primera que val un 30% dins de l'apartat de pràctiques i la segona un 70%. Això seria, diguem, aquest esquema seria el que teniu, us vendria donat per seguir docent. D'acord? Llavors, el que farem ara serà passar aquest esquema senzillet, diguem, a dins d'Aula Digital. Dins d'Aula Digital, en el final ens ha de quedar una configuració com aquesta. Cada categoria, cada categoria d'avaluació se transforma en una categoria o una carpeteta. Llavors tindríem una carpeta de pràctiques, a dins de la carpeta de pràctiques les dues pràctiques que hem indicat i una carpeta d'exàmens on de moment només tindrien un examen i les ponderacions tal com hem vist a l'esquema. Ara ja deixo de compartir aquesta presentació i passaré a compartir l'Aula Digital. Molt bé, sabeu l'Aula Digital? D'acord. Llavors, aquí el que jo estic fent ara és tal com funciona ara actualment el que ja teníem, perquè se vegi la diferència amb el que s'ha instal·lat nou és Gradebook Plus. Aquí, com hem vist, com hem explicat abans, en l'esquema tenim una pràctica 1 que avaluam, una pràctica 2 i un examen. Però per aconseguir aquell esquema hem de venir a l'apartat de qualificacions del curs i des del desplegable anar a triar configuració del llibre de qualificacions. Llavors, aquí tenim els elements ja, però necessitem crear aquelles carpetes per poder ponderar-les i poder ficar els elements de dins. Llavors, per crear aquestes carpetes hem de venir a afegir un element de qualificació i creem el primer element, la primera carpeta. I fem el mateix... no, m'he equivocat. Element de qualificació no, era categoria. Disculpeu, m'he equivocat, He creat la meva carpeta de pràctiques i ara crearé la meva carpeta d'exàmens. Molt bé, ara he de moure els elements a dins de la seva carpeta corresponent. Llavors, tinc dues maneres. Una seria seleccionant les dues pràctiques i aquí en el final
hauria de triar que les pràctiques han d'anar dins de la carpeta de pràctiques i una altra manera de moure, en aquest cas moure l'examen dins de la carpeta d'examen seria aquesta altra manera de fer clic en el requadre on s'ha de col·locar. Una vegada ho tinc així, ja puc posar les ponderacions, que eren, a veure si no record malament, 40, 60, i dins de les pràctiques era un 30, un 70, i l'examen, com no n'hi ha més, ja està. I aquestes pràctiques doncs, les deixaré ponderat un 0 perquè bé, no les utilitzava, que les he creades pensant que estava creant la categoria, doncs ja pot quedar així. Tot això ho hem fet per aconseguir aquell esquema senzillet d'avaluació. Llavors, en Gradebook Plus, ara és el que mostraré, que podem agilitzar tota aquesta creació de carpetes i elements i moure i de més. Ara us mostro una altra assignatura on no tenim res creada, no tenim res creat, no tenim categories, no tenim elements d'avaluació ni activitats. Llavors, una de les novetats que tenim és que quan accedim a les qualificacions desplegam el menú i tenim aquest assistent per configurar qualificacions. Aquesta és una part del Gradebook Plus. Llavors, el primer que us mostraré és crear categories i elements de manera àgil i ràpida. Llavors, per crear categories poden venir a la categoria principal del curs, que sempre la trobarem creada, edita, i aquí tenim crear una categoria. Llavors aquí li posaria, com abans, faré el mateix esquema, pràctiques. I ara una altra categoria. I aquí, exàmens. Molt bé, però és que a més, dins de les categories ja puc crear ítems. Examen 1 i a les pràctiques faré el mateix. Pràctica 1 i pràctica 2. Molt bé. Quan ho guard i surto, ja me queda creat aquest esquema que he fet abans, que he triat una mica més, perquè cada vegada havia de crear una i deixar-la, una altra carpeta i deixar-la. Per moure és tan senzill com agafar l'element i arrossegar-lo perquè se mogui allà on vull. Que resulta que ara la pràctica 2 no avalua l'assignatura, la vull excloure, doncs puc venir a la dita de la pràctica 2 i dir-li desactiva. Això el que me fa és me crea una carpeta que se diu disable, me posarà, ara explicaré de les ponderacions, me col·locarà un 0 en aquesta carpeta i a dins d'aquesta carpeta es col·locarà tots aquells elements que jo no vull que tinguin en compte per al total del curs. Les ponderacions no les puc col·locar des d'aquí. Les ponderacions no me permet canviar-les aquí. Per canviar les ponderacions, com abans, haurem d'anar sempre a la configuració del llibre de qualificacions. I aquí ja sí puc fer tota la meva graella de ponderacions. Excepte aquesta, que seria aquelles qualificacions que no entren dins del càlcul de l'assignatura. Fins aquí, què tal? Teniu preguntes? No, tot clar. Molt bé. Doncs continuem amb una altra novetat que du el Gradebook i és que permet exportar l'Excel de qualificacions amb la informació del grup de l'estudiant. Llavors, si anem aquí, obrim el menú i anem a exporta, ara trobam dos filtres nous, un per text pla i un altre per Excel.
se diu grup filter perquè veiem informació de grup. Llavors, aquí seleccionam quins elements volem incloure en aquesta exportació i també podem seleccionar quins camps d'usuari volem que ens descarregui. Quan anem a descarrega, ara obriré un. Si veus, abans de descarregar el que abans li hem indicat i el que descarregava ja anteriorment Aula Digital, també ens ha inclòs una columna amb els grups en els quals pertany un alumne. Penseu que també l'alumne pot estar en diversos grups, llavors sortirà tantes vegades com a grups està, però nosaltres, com a professors, podem filtrar després per nom de grup. Llavors, això era una cosa que també se demandava molt per part del professorat i s'ha inclòs en aquest gradebook. Continuem amb altres opcions que tenim dins del gradebook i vos mostrant les següents funcionalitats que es van pensar per facilitar la creació dels esquemes que s'utilitzen més per part del professorat universitari. Els assistents que us mostrem a continuació heu de saber però que el que fan és, de manera similar al dashboard que hem vist ara, afegir elements i modificar el que ja tenim creat. Ho heu de tenir en compte per si en acabar d'usar aquest editor heu d'eliminar qualque element que ja no feu servir o que pot interferir en el càlcul. Jo us mostraré uns exemples on ja tinc activitats creades. Llavors, la primera, el primer esquema seria, sabeu sencer l'esquema? És un esquema d'avaluació per itineraris. Aquí el professor ha creat 2 itineraris diferents, segons és un alumne que fa un itinerari presencial o un itinerari a distància. Després, dins de cada un dels 2 itineraris, té els seus criteris d'avaluació diferent. Per al presencial té uns exercicis, un examen i una valoració de l'assistència. I a distància té el treball en equip i un examen final. Cada cosa ho pondera diferent, cada esquema, o sigui, cada itinerari és totalment diferent. Llavors, accedim que s'agarra. Accedim a l'assignatura que tenim preparada per itineraris. Aquí veus, tenim creats ja uns exercicis, uns exàmens, una activitat d'assistència on aquí valoraria el professor en els seus estudiants. Cada itinerari ha de tenir les seves activitats. També, una activitat no se pot compartir en els 2 itineraris, s'hauria de duplicar. Llavors accedim a l'apartat de qualificacions, desplegam informe del qualificador i aquí venim assistent per configurar qualificacions. I per fer aquest esquema hem d'anar a accedeix a l'editor d'itineraris d'avaluació. Aquí, com veus, ja puc crear els itineraris. He creat l'itinerari presencial i a distància i aquí, dins de cada itinerari, he de crear la seva estructura. Dins del presencial teníem exercicis. Aquí estic creant aquestes categories grans, no? Exàmens i assistència. Els exercicis ponderaven un 40%, els exàmens un 50% i l'assistència un 10%. I ara he de ficar aquests elements, aquestes activitats dins de cada carpeta. Llavors, dins els exercicis he de ficar els 2 i els 3 i les ponderacions eren 20, 20 i 60
Ara faig el mateix amb exàmens, que està l'examen i l'examen final. No, perdoneu, l'examen final va a l'altre itinerari. Només hi havia un d'examen i l'assistència, que també és aquesta, només hi ha una. Molt bé, i ara me'n vaig a fer l'itinerari a distància. L'itinerari a distància tenia un treball en equip i un examen final. I ara ficaré les activitats de treball en equip, que són aquestes tres. L'avaluació grupal, no he posat aquí, és les 40, el treball és el 40% de l'assignatura i el treball final, l'examen final és el 60%. I aquí l'avaluació grupal és un 30% del treball en equip, els vídeos un 10% i les resolucions és un 60%. I en el final aquí me falta afegir l'examen final. Molt bé. Amb això me crearà tota l'estructura de qualificacions. Llavors ara guardaré i sortiré. I si veus, aquí ja m'ha afegit les carpetes, les ponderacions a cada carpeta. Dins de cada carpeta si tenen ponderacions diferents també. I tenim per l'itinerari presencial, els exercicis, exàmens, l'assistència. Per l'itinerari a distància tenim el treball i l'examen final. Llavors, una cosa també que mos ha fet és, si anem a la configuració del llibre, val? Que és el mateix, o sigui, agafa tota la informació, el que fa és crear-ho aquí i allà mos ho mostra. Val? Tenim els itineraris creats i, clar, l'estudiant només té qualificacions a una de les dues carpetes grans d'aquí de dins. Llavors, el que ha fet és, en el total del curs, el que fa és agafar-me la qualificació més alta, ja que només tindrà qualificació a una de les dues carpetes, o a l'itinerari a distància o a l'itinerari presencial. Val? Llavors, aquest seria l'assistent per itineraris. Fins aquí teniu preguntes? Vale. Sí? Vale, no, doncs continuem amb el darrer assistent que ens queda per mostrar, que seria l'editor de múltiples avaluacions. Llavors, farem aquest esquema. Sabeu, no? Avaluació de l'assignatura, pràctiques 70, exàmens 30%. Sabeu, Sole? Sí, vale. Llavors, aquesta assignatura doncs, té això, té un apartat de pràctiques i té un apartat d'exàmens. Resulta que tenim que per aprovar l'assignatura, o sigui, les pràctiques són recuperables. Si la nota de les pràctiques no arriba a 4, tenim una activitat de recuperació de pràctiques. I igualment, a l'apartat d'exàmens, l'examen final també té una nota de validació, que és un 5. Si l'estudiant no arriba a 5, ha de fer la recuperació de l'examen. Llavors, com ho fem això dins de l'aula digital, amb el Gradebook, seria de la següent manera. Aquí, com veus, jo ja he creat totes les activitats i les seves recuperacions. Però, diguem, la recuperació de les pràctiques és la recuperació de les dues pràctiques, mentre que dels exàmens és la recuperació de l'examen final. Llavors, accedim a les qualificacions, accedim a l'assistent per configurar qualificacions i hem d'anar a accedir a l'editor de múltiples avaluacions. Aquí crearé les categories principals, que eren pràctiques i exàmens.
Les pràctiques era el 70% de l'assignatura i els exàmens era l'altre 30%. I ara indicaré quines són les activitats pràctiques, que seria la 1 i la 2. Com tenen la mateixa ponderació, ho deixo igual, i a l'apartat d'exàmens teníem l'examen parcial i l'examen final, que afegiré també aquí, i l'examen parcial en aquest cas era un 40 i el final era un 60. Comencem amb la nota de validació de l'examen final. Hem dit que la nota de validació de l'examen final era un 5. En el cas que tingui una nota de tall, he d'afegir l'element de recuperació. Llavors, afegeixo un element i examen final, recuperació. D'aquesta manera ja me queda indicat que si no arriba la nota de tall, m'agafarà la nota que tingui a l'examen final de recuperació. I per les pràctiques recordam que era nota de recuperació del conjunt de pràctiques. Llavors, aquí a pràctiques, la nota de tall era un 4. I ho recuperaré amb aquesta activitat recuperació de pràctiques. Molt bé, ja puc guardar. I ara, accediré en aquest altre apartat de configuració del llibre de qualificacions per mostrar-vos el que ha fet. Ha creat les carpetes i subcarpetes que ha necessitat. Llavors, dins de pràctiques, m'ha ficat dins d'una carpeta de contingut principal les dues pràctiques i la recuperació de pràctiques. I a exàmens fa una cosa similar però diferent. Per què? Perquè si veus aquí, en el total de pràctiques, m'ha afegit un càlcul. Per això me posa la iconeta aquesta de la calculadora. I el que ha fet ha estat aquest càlcul, que no ens interessa massa el que fa, però el que fa és mirar que si el contingut de les pràctiques, això és una idea que ha afegit aquí a baix. O sigui, ell tot sol crea la idea, ens la posa en la fórmula i el que fa és mirar si la categoria pràctiques arriba en els 4. Si arriba en els 4, perfecte. I si no, agafarà la recuperació. Això és el que fa aquesta fórmula, que no fa falta entendre com funciona. Simplement mira això. Que si la nota ha arribat en els 4, doncs tot bé, i si no, agafarà la recuperació. I de manera similar ho fa en l'examen final. L'examen final tenim aquí de dins l'examen final i la recuperació. I també ens ha afegit un càlcul que fa el que hem vist abans, però amb la nota de tall que li hem dit, amb l'examen final. Si no arriben a 5, doncs agafarà la nota final de recuperació. I que de manera bastant ràpida i senzilleta podem fer aquests controls de notes de talls.